Avui es fa proves, depèn, és jugar, no? Sí, jugar. Jugar. Vaig dir, no? Com es queden. Queden? Queden 13. Tots junts somos millor, no? Tenim que anar. Sí. Bueno, hem d'anar. Sí. Hem d'anar per diferents... per diferents motius. Facer, no? Fer. Estuani és tropal de paller. De res, de res està ben dit, no? Millorarem si la pilota patirem molt, no? Viure, no? Vea. Vegi. La Real és un equipàs. Ens posa, no? És molt maco per la nostra afició. No sé com dir això. Sense pegar pelotazos. Alliberat. Això sí. És a llarg plaç. I d'Ibra, per suposo, no? Per suposat, afició, que passeu una bona diada.